Primer de tot, deixeu-me posar en valor aquesta fotografia que avui tenim aquí, que és la concertació i el treball d'un munt d'institucions al costat doncs, de les entitats per fer possible una cosa que fa uns anys hauria sigut un somni segurament inabarcable, impossible, que és el fet que avui un munt de persones que tenen diverses diversitats funcionals doncs podran gaudir d'una experiència segurament inoblidable. I això ho hem de posar en valor. Vull també felicitar la feina de tots els voluntaris i voluntàries que avui també això ho fan possible. I per tant també Àurea Group, que ha fet una aposta molt important, i per tant moltes gràcies a les entitats també del territori per ajudar-nos en aquest projecte. Fixeu-vos, per tenir una societat completa necessitem fer esdeveniments com aquest. Posar en mans de tothom, de tots els ciutadans i ciutadanes que tenen els mateixos drets que la resta, doncs l'oportunitat de viure experiències i emocions. I en el fons el que avui fem és obrir les portes de la societat, però les obrim a les portes del cel. Que bonic que és poder obrir les portes del cel a tothom, i per tant aquest és el missatge que avui us vull traslladar. Gràcies a totes les institucions que ho fan possible, gràcies a totes les entitats que treballen perquè cada cop la nostra societat sigui millor. Ho estem fent mica en mica, segurament amb no tota la rapidesa que les persones afectades voldrien, però sí que experiències com aquesta és una experiència única. El compromís com a president de la Diputació és que seguirem, alcalde, apostant perquè esdeveniments com aquests no tan sols es puguin fer aquí, sinó també a tot el territori, i per tant ens obrim a que tot això sigui possible. Moltes gràcies a tots, gràcies a la Generalitat de Catalunya per la inversió, com bé comentava el secretari, en aquest aeròdrom, feia molta falta. Secretari, gràcies per la feina que feu també des d'Aeroports de Catalunya, i per tant esperem que en el futur ens puguem retrobar aquí amb més esdeveniments i fent possible que aquestes experiències les gaudeixi tothom. Moltíssimes gràcies i bona jornada.